Hola, bon dia. Està clar que sense cultura no hi ha pensament, no hi ha voluntat, per tant no hi ha poble. Sóc aquí perquè m'agrada recolzar aquesta idea que ha nascut d'un poble, que ha nascut des de fa molts anys, que no és d'ara. Hem de recordar totes les persones que no hi són ja i que han estat lluitant any rere any perquè puguem aconseguir el dia 1 d'octubre, com a primer pas, el que tant desitgem, ser un país lliure, ser un país amb voluntat pròpia, ser un país que vulgui canviar aquest concepte que tenim del capitalisme més escarnissat i poderós que encara avui en dia doncs plana per tot arreu. Soc aquí també perquè és la meva ciutat, el meu poble, i perquè estic convençut que des de Reus en sortirà una gran quantitat de recolzaments per fer possible aquesta il·lusió que tenim com a poble. El sí a la independència, el sí a la república, és un sí a la sobirania, és un sí a l'autodeterminació. Vol dir un nou país, amb una nova forma d'organitzar la política, l'economia, la societat i també la cultura. És la possibilitat de començar de nou a través de la participació de la gent i lluny de les urpes d'un estat demofòbic, corrupte i al servei d'unes elites depredadores. Volem la independència per canviar-ho tot. Dins l'estat espanyol no hi ha alternativa al regnat de la corrupció, del capitalisme dominat per les grans entitats financeres, per els grans constructors i els grans poders transnacionals mediàtics i energètics que han vampiritzat tota l'estructura estatal fins al moll de l'os. Un estat encara impregnat ideològicament d'una església catòlica la que continua subvencionant de forma massiva i que continua determinant la reproducció del sistema patriarcal i vigilat per un exèrcit que continua sent sempre una amenaça contra aquells que lluiten pels drets dels pobles, dins l'Estat i fora d'ell. La independència és una porta oberta a la llibertat dels pobles d'Espanya per escombrar els corruptes i els promotors de tantes desigualtats i injustícies, per sumar en la construcció d'una alternativa dels pobles, sumant el País Valencià, la Franja, Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera i la Catalunya Nord en un projecte comú d'uns països catalans insubmisos i que plantin cara a la troika. Però també sumant aquells pobles com el basc, el gallec, el canari, el castellà i l'andalús, que puguin autodeterminar-se també i construir projectes nacionals sobirans, amb fortes relacions solidàries i fraternals entre nosaltres. Ara i aquí, l'única porta oberta a un projecte emancipador és la construcció de la República Catalana. La victòria del sí a la independència és l'única porta oberta per a que les de baix puguem disputar el poder als que sempre han manat. Dir sí ens permet dependre de nosaltres mateixes, des del mateix 1 d'octubre, perquè des d'aquell moment tot estigui per fer i tot sigui possible. La defensa del referèndum i la defensa de l'obertura d'un procés constituent, on tot es posi a decisió i tot pugui canviar, no és una proposta partidista. Ni tan sols és un punt de trobada entre els diferents partits polítics sobiranistes, ni dels que són independentistes, ni dels que no ho són. El referèndum i el procés constituent són de la gent o no són de ningú. Cap partit, cap polític, cap president, vicepresident o alcaldessa no se'n pot apropiar ni pot devaluar-los. Referèndum vol dir poder votar amb garanties i vol dir compromís inequívoc i inajornable d'aplicació dels resultats. Vol dir, per suposat, respectar el no si guanya, però vol dir respectar, defensar i aplicar el sí aquest si aquest guanya. Cal, doncs, emplaçar tothom, a la gent i a les forces democràtiques, a respectar el referèndum, a fer-lo fort i no debilitar-lo, a cridar a la participació, sigui a votar sí o a votar no, i a defensar l'aplicació dels resultats, siguin els que siguin. De la mateixa manera, cal emplaçar el govern català per assumir les responsabilitats necessàries perquè el referèndum tingui totes les garanties institucionals, incloent un cens previ conegut, mecanismes per a votar des de fora de Catalunya, la imparcialitat de la votació
i el recompte i una campanya amb els arguments del sí i del no amb un paper protagonista dels mitjans de comunicació públics. I cal emplaçar també el govern espanyol per a respectar el referèndum i els seus resultats com a exercici democràtic. No hi ha excuses. De la mateixa manera que una victòria del no significaria el manteniment de l'estatus quo, una victòria del sí equival a una declaració d'independència. Sí. De la mateixa manera, referèndum no vol dir consulta no referendària, ni vol dir tampoc declaració d'independència. Sense la força d'un referèndum d'autodeterminació, amb totes les garanties, no hi haurà les condicions per a declarar la independència. El referèndum no és substituïble. La legitimitat que confereix és la principal força de la qual disposa avui Catalunya per exercir l'autodeterminació i accedir a la independència. I per suposat, si no pot ser substituït per una declaració d'independència, encara menys pot ser rebaixat a una mera consulta o una mobilització només perquè l'Estat hagi rebutjat acordar-ne les condicions. Referèndum o referèndum?